Bé, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per la vostra assistència a aquest nou webinar d'Andorra Digital. Com sabeu, dins d'aquests webinars tractem blocs o temàtiques que s'estan desenvolupant dins del programa de transformació digital d'Andorra i que pensem que poden ser del vostre interès. Avui parlarem de les dades, aquest valor actiu que totes les empreses disposen però que potser no estan acabant d'aprofitar o de treballar d'una manera convenient en clau de poder acabar d'extreure el màxim valor, sigui per conèixer millor el seu negoci, sigui per conèixer millor el seu client i poder-li acabar oferint uns productes i serveis molt més personalitzats, o sigui bàsicament per poder contribuir a prendre unes decisions el més argumentades possible. El que hem mencionat fins ara també té una aplicació dins del que és l'àmbit públic. Tenen totes les institucions o els àmbits públics una caracterització clara de l'administrat, el coneixen bé. A partir, segurament, d'un bon treball sobre les dades, això podria ser possible indiscutiblement acabar oferint un servei molt més personalitzat per cadascú de nosaltres. Però bé, no volem fer spoiler d'algunes de les temàtiques que tractarem avui i bàsicament també volíem introduir-vos aquest índex de continguts. En primer lloc, i a títol més introductori, us donarem una visió i per entrar, en aquest cas, en matèria, d'una introducció al món analític i de les dades. També, com no, farem un enfocament amb una mirada al sector públic. Hem d'entendre què s'està fent arreu del món i especialment també a Europa per entendre també com alinear-nos amb aquestes estratègies que es puguin estar pensant al voltant de les dades. Indiscutiblement també hem de posar el focus en el que és el sector privat i com ajudar-los amb una bona analítica i tractament de les dades i m'atreviria a dir amb independència de la seva mida i com no també donar-vos una visió dels diferents projectes que a data d'avui ja són una realitat a Andorra, que s'estan portant a terme i, per tant, també d'entendre la nostra realitat amb coses concretes que entenem també poden ser del vostre interès. Dit això, també, com sempre, deixarem obert un torn obert de preguntes amb el que puguem resoldre les vostres qüestions i els vostres dubtes i, en definitiva, que pugueu aprofitar al màxim aquests minuts que avui compartim amb vosaltres. Per abordar totes aquestes temàtiques, em complau de poder presentar a la resta de panelistes que estan aquí avui amb nosaltres. En primer lloc, volia presentar el senyor Joan Soler com a director del Departament d'Estadística de Govern d'Andorra, que de ben segur ens podrà aportar una visió molt realista i molt interessant del que té a veure amb les dades, particularment amb l'àmbit públic. També tenim amb nosaltres el senyor Jordi Asensi, com a coordinador de l'Oficina de Projectes d'Andorra, Recerca i Innovació, que en aquest cas, a diferència d'una aproximació més pública, també podrem entendre, i particularment d'aspectes que ja s'han treballat a Andorra, molts treballs al voltant de com idear o com generar oportunitats a partir del treball de les dades amb una mirada més posada a la innovació. Com no, per altra banda, també tenim Marc Espín com a expert, en aquest cas, en tecnologia del sector públic de la firma PricewaterhouseCoopers. També comptarem amb nosaltres amb en Rubén Arévalo, el Senior Manager d'Identity and Data Governance, també de la firma de PricewaterhouseCoopers, bàsicament com els experts, especialment en tot el que és l'àmbit públic i privat i especialistes en aquest tipus de temàtiques. Dit això, i sense més dilació, passo la paraula, passo el torn a en Marc Espín, una mica perquè us faci aquesta introducció al món analític i de les dades. Marc, quan vulguis, sisplau. Moltes gràcies, David, per la introducció. Vaig a veure si em deixa passar les slides. Perfecte. Bon dia a tothom. Hem volgut
començar aquest webinar d'avui donant 4 dades, més que res per tenir una mica de dimensió sobre el que estem parlant. Si mireu a la part esquerra, veieu el que ha passat durant el 2021 en un minut a internet. I podem veure, per exemple, com en un minut hi ha hagut 28.000 subscriptors de Netflix veient alguna pel·lícula, alguna sèrie. Hi ha hagut gairebé 700.000 històries d'Instagram compartides. Hi ha hagut 9.000 connexions a través de LinkedIn fetes. Gairebé 70 milions de missatges per WhatsApp o per Telegram. I una mica la línia de tot el que ha passat en un minut a internet el 2021. Perquè us feu també una mica la idea, un any té 525.960 minuts. Per tant, us podeu imaginar la dimensió del que estem parlant. I resulta que el 2021, a nivell d'humanitat, a nivell de societat global, ha sigut un any històric pel que fa a la nostra relació amb les dades. El 2021 ha sigut un any històric per la pandèmia de la Covid i la pandèmia, una de les conseqüències que ha tingut és que la nostra relació amb les dades ha sigut molt més significativa que potser mai abans a la història. Hem vist com els governants, com els polítics, han estat prenent decisions pràcticament basades en dades en temps real a partir d'un ecosistema de moltíssimes dades i complexes, dades científiques, que s'ha creat al món i amb la que s'han pres decisions, ja us dic, socials, polítiques, econòmiques, sanitàries. Per tant, 2021 és un any històric pel que fa a la nostra relació amb les dades. Si veieu a la part dreta, veieu que no és un fet aïllat del 2021, sinó que aquest volum de dades que s'estan creant al món, que s'estan capturant, que s'estan emmagatzemant i que s'estan consumint, ja ve evolucionant des de fa bastants anys. De fet, el 2021 podem veure que es van crear, consumir, copiar i capturar al món 79 zettabytes de dades. Un zettabyte, per posar també una mica de context, és 1 bilió, equival a 1 bilió amb B de gigabytes. És a dir, 1.000 milions de gigabytes. Perquè tinguem una idea, els nostres iPhones, els nostres telèfons que tenim a la butxaca solen tenir 16 gigabytes, 64 gigabytes, algun potser una mica més. Però perquè ens imaginem la quantitat de dades que s'estan creant al món, que s'estan consumint i com podeu veure, la perspectiva és que segueixi evolucionant i fins i tot es dupliqui de cara al 2025. Es diu que en els propers 3 anys es generaran més dades al món que durant els últims 30 anys. Llavors, això és un creixement totalment exponencial. Aquests són una mica els conceptes o factors que volem posar sobre la taula i que van acompanyant a tot aquest creixement. Per una banda, les tecnologies de la informació i la comunicació. S'ha passat la slide. Les tecnologies de la informació i la comunicació. Aquí el que tenim és que cada vegada més aquestes tecnologies permeten abaratir els costos d'emmagatzematge de les dades i incrementar la capacitat de processament i de comunicació d'aquestes dades. Per tant, afavoreixen tota aquesta evolució. Per altra banda, tenim la societat del coneixement, una societat cada cop més digitalitzada, més connectada, que utilitza més dispositius amb una menor bretxa digital, és a dir, amb unes capacitats per utilitzar les tecnologies majors i, per tant, amb una adopció de les TIC i una generació de dades major. Tot això impacta també, evidentment, en l'economia. L'economia també s'està digitalitzant, s'estan creant nous models econòmics completament digitals i tenim ja de les companyies més punteres del món, com Uber, com Amazon, que són companyies totalment basades en la digitalització i que sense les dades no tindrien cap mena de viabilitat. Tot això porta a que les dades es concebin com un actiu estratègic per a les organitzacions. Es diu que les dades són el petroli del segle XXI i realment han passat a ser matèria prima, capital i producte alhora. Hi ha empreses que es basen fins i tot simplement en el comerç de dades.
Tenim també la intel·ligència artificial com una de les aplicacions més importants de les dades. La intel·ligència artificial, la presa de decisions a través d'algoritmes, beu de les dades, és el seu petroli. Per tant, requereix d'un ecosistema de dades de qualitat i de gran volum per poder evolucionar. Per altra banda, tenim tot el tema de l'ètica i la seguretat de les dades, que segurament són un dels reptes principals que emanen de tot aquest nou món. Cal garantir que es protegeix les dades, es protegeix sobretot les dades personals i també l'ètica de fins a on els algoritmes poden prendre decisions amb dades que ens afectin a la humanitat. I per últim, i per enllaçar-ho ja amb el que explicarà el David Vicente, doncs la governança i l'analítica de dades, com explotar tot aquest volum de dades i com governar-lo és un dels reptes principals, sinó el que més, d'aquest nou món. Llavors, ara al David li dono la paraula perquè us expliqui com Andorra està abordant aquesta governança i aquesta analítica de dades. Molt bé. Moltes gràcies, Marc. Si passem la transparència. Molt bé. Doncs, bàsicament, per centrar una mica tot el treball que s'està portant a terme al voltant de les dades, particularment dins del que és el programa de transformació. Com sabeu, el programa contempla un marc de treball, un framework de treball, amb el que, com no podria ser d'una altra manera, les dades estan dins del que entenem com els pilars bàsics a treballar. I així és. Bàsicament, a l'actualitat ja ens trobem en un procés d'entendre molt millor què és el que tenim a nivell de dades, bàsicament amb clau de poder veure com comentàvem anteriorment, com poder millorar aquesta relació amb l'administrat, posar l'administrat al centre, bàsicament per poder o tenir la capacitat de generar-li una millor experiència amb el que és la relació amb l'administració. Tanmateix, veure com tenir capacitat de millorar la pròpia relació entre les administracions, molt orientat al concepte del que seria la dada única, o que bàsicament tinguem la capacitat d'aquesta simplificació en quant a la relació entre les administracions, de generar tot aquest valor cap a l'administrat. I com no podia ser d'una altra manera, això també amb uns principis de simplicitat, transparència, confiança, seguretat, o tot allò que garanteixi, en aquest cas, la generació de confiança de l'administrat cap a l'administració. Evidentment, per dur a terme totes aquestes activitats, cal posar especial focus a tot allò que té a veure amb la qualitat de la dada, també posar especial focus amb la governança, l'orquestració global de la gestió i tractament de la informació i de les dades, en gran mesura perquè això pugui estar el més ben gestionat possible i, en definitiva, també poder acabar realment ser un país molt més digital, molt més avançat amb el que és el tractament de les dades i, com us mencionàvem a la introducció, tenir la capacitat d'extreure el màxim valor tant amb aquesta visió més pública com aquesta mirada també més privada de cara al treball més intern que puguin desenvolupar les entitats. D'acord? Doncs, sense més, torno a passar la paraula amb el Marc, justament perquè us pugui donar visibilitat d'aquest enfocament, d'aquesta mirada més pública i us faci 4 pinzellades del què vol dir això, què s'està fent i també alineat amb el que s'està fent a Andorra, que tingueu aquesta visió. Com vulguis, Marc, sisplau. Moltes gràcies, David. Intento passar la diapositiva. Molt bé, aquí tenim una mica les principals tendències, com deia el David, què s'està fent o què està passant ara mateix en el sector públic i que impacta realment o que té relació directa. És que va amb una mica de retard.
les slides. Pots mirar, David, ara. Aviam si es queda quiet. Val. Tenim aquí les 6 tendències o grans reptes que té ara mateix el sector públic envers o en relació amb les dades. El primer és el govern intel·ligent. Les dades, com us comentava a la introducció, una de les principals finalitats per a les administracions públiques i els governs és facilitar la presa de decisions. I aquí emana el concepte de les polítiques públiques informades, que no són més que polítiques públiques basades en l'evidència. Per tant, podem esperar, ja ho hem vist amb el Covid, que sigui un exemple perquè els polítics, els nostres governants, cada cop prenguin més decisions basades en evidència i en dades massives que puguin contrastar les decisions. Per altra banda, també tenim el repte de posar el ciutadà al centre. Fins avui en dia, pràcticament, les polítiques públiques o els serveis públics s'han destinat a un públic en general. Què ens permeten les dades? Les dades ens permeten conèixer el ciutadà, quines són les seves necessitats, quin és el seu perfil, quines són les seves mancances, etc. I així poder personalitzar el servei públic i l'experiència que se li dona. L'altra gran tendència seria la hiperpersonalització, que és bàsicament l'aplicació que us comentava de posar el ciutadà al centre, oferint-li els serveis adequats a les seves necessitats. Un altre repte o tendència seria l'anàlisi predictiu. Aquí també la pandèmia ha jugat un paper important. Com millor es gestionen i millor s'analitzen les dades, millor es poden elaborar models que permetin predir comportaments o situacions que encara no han passat. I això té una aplicació, per exemple, en l'àmbit de la salut molt important, analitzant el típic cas, analitzant cerques en un buscador com Google. Hi ha governs, hi ha centres d'investigació que són capaços de predir si passarà alguna pandèmia, si succeirà alguna pandèmia, força abans que els ciutadans comencin a manifestar-ho en els centres de salut. Tenim també la identitat digital única. I aquest és un dels principals reptes perquè el sector públic, una de les problemàtiques que té és que té mecanismes per accedir als serveis bastant complexes, basats en certificats digitals i que a la població normalment li costen d'utilitzar. Per tant, aquí hi ha un repte d'identificar els ciutadans d'una manera fàcil, àgil, a través de les seves dades. Tenim una altra tendència que són les smart cities, les ciutats intel·ligents i l'internet de les coses. Hi ha una tendència en incorporar tecnologia sensòrica a les ciutats, als diferents espais de les ciutats. Després el Marc Pons us explicarà el Jordi Asensi us explicarà un cas de turisme d'Andorra semblant o aplicable d'internet de les coses. Tenim també tota la vessant de la transparència i les dades obertes, és a dir, l'administració ha de tendir cap a obrir tots els datasets, totes les bases de dades que té el públic perquè puguin ser reutilitzades pels ciutadans, per les empreses i crear així oportunitats de negoci. I per últim també, com us comentava abans, tenim el repte de la protecció de les dades personals i l'ètica. A més dades, a més coneixement sobre els ciutadans, també requereix una major protecció perquè els seus drets no es vegin vulnerats. Aquests serien una mica les 6 grans tendències o reptes que impacten directament o que tenen relació amb les dades. Què està fent Europa al respecte? Doncs Europa té una estratègia, té l'estratègia digital europea, que ja fa anys que està, executant i que es composa de 4 pilars. Una economia digital justa i competitiva, és a dir, les dades han de permetre digitalitzar l'economia i que aquesta sigui justa i competitiva. La tecnologia ha de treballar per la gent, és a dir, hi ha d'haver una economia forta i competitiva que respecti els valors europeus i que es posi al servei del ciutadà. Europa com a actor digital global, és a dir, Europa ha de ser líder mundial en la innovació en noves tecnologies i en la incorporació d'aquests nous estàndards
de tecnologies emergents i una societat digital oberta, democràtica i sostenible. Al final, la digitalització, la finalitat última sempre ha de ser incrementar el benefici el benefici de la societat, cap a una societat més democràtica i sostenible. Aquí a Europa ha anat, impulsant diverses iniciatives. Aquí tenim la Data Governance Act, que és una proposta legislativa que està en curs en matèria de govern i de les dades, però també ha anat aprovant altres iniciatives per això, bàsicament per fomentar un ecosistema de compartició, reutilització de les dades entre els estats membres, entre també el sector privat, que permeti impulsar oportunitats. Aquí tenim una mica els països més punters a nivell d'iniciatives de dades. No m'entretindré, però bé, tenim Alemanya, tenim Finlàndia, tenim França, Itàlia i també Espanya està avançant de manera important en aquest àmbit i bàsicament veiem que tots estan tendint cap al mateix tipus d'iniciatives. Estan aprovant estratègies d'intel·ligència artificial, estan creant la figura de l'administrador de dades o el Chief Data Officer, que són figures encarregades de governar tota aquesta gestió de les dades. I bé, estan impulsant també la intel·ligència artificial en aplicacions concretes i és una mica la línia que estan tendint, en la que estan tendint tots els països i aquests encara més. I en aquesta línia, Andorra, com us ha explicat el David Vicente, també té el seu propi programa i està impulsant les seves pròpies iniciatives. I per acabar ja, repassar una mica quins són els beneficis que s'esperen de tot aquest govern i tota aquesta analítica de les dades que s'està adoptant. Tenim, bàsicament, beneficis per la pròpia ciutadania i les empreses i beneficis pels governs i les administracions. A nivell de ciutadania i empreses, com us comentava, un dels beneficis principals és poder millorar l'experiència del ciutadà. Tenir una visió 360 del ciutadà, del seu perfil, i així poder adaptar l'oferta de servei públic a les seves necessitats. Per altra banda, promoure els serveis proactius, és a dir, a mesura que coneixem el perfil de ciutadà, podem anticipar-nos a les seves necessitats i no esperar que ell vingui a sol·licitar-nos un servei. Llavors, aquest és un benefici clar de governar les dades. Assegurar la informació pública de qualitat. A mesura que disposem d'unes majors eines per governar i gestionar les nostres dades, ens assegurem també que la informació que tenim és de major qualitat, per tant és més precisa i per tant les polítiques públiques i les decisions que prenem són més encertades. També afavorir la col·laboració entre negocis i empreses, el que us comentava. A la mesura que es comparteixen i es reutilitzen les dades, diverses empreses de diferents àmbits es poden beneficiar d'elles i poden generar oportunitats de negoci. També garantir, com us comentava, la protecció de les dades, l'ús ètic, impulsar les oportunitats de negoci i també reduir costos i esforços en la realització de tràmits. Pel que fa als beneficis pels governs i les administracions, també hem anat comentant millorar la presa de decisions, fent polítiques públiques informades, millorar l'eficiència en la gestió interna, reduir costos, facilitar la col·laboració entre diferents àrees de l'administració que tradicionalment han treballat d'esquenes o en silos. Compartir dades implica fomentar que col·laborin diverses àrees diferents, reduir riscos que emanen de tenir una baixa qualitat de les dades, riscos sobretot de prendre decisions equivocades per tenir dades de baixa qualitat i altres beneficis, diguem, de caràcter també menor. Llavors, li passaria ara la paraula al David Vicente perquè continuem l'exposició. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Doncs bé, després que he fet aquesta part, si voleu, més introductòria, bàsicament per entrar en matèria, en context, al voltant de les dades i amb aquesta visió més centrada també en l'àmbit públic, entenem rellevant, importantíssim també, quines oportunitats es generen al voltant del sector privat i, com us deia anteriorment, en aquest cas, atenent el context d'Andorra en particular, amb el que sabeu
o com sabeu, doncs, té una segmentació empresarial molt particular amb el que majoritàriament el que més tenim són un tipus de teixit empresarial centrat en el que seria les micropimes, no? Pimes amb 5 treballadors i per què no? Perquè amb elles també els pot ser interessant de dur a terme un treball al voltant de les dades. En qualsevol cas, passo la paraula a en Rubén, una mica perquè us faci 5 cèntims d'aquestes oportunitats que estem mencionant. Muchas gracias, Rubén, cuando vulguis. Muchas gracias, David. Buenos días a todos. Pues como comentaba David, vamos a hacer ahora una visión con un enfoque dirigido al sector más privado. Como veis en la parte de la derecha de la pantalla y según el informe de Gartner del año 2020, pues cada vez más la analítica, el gobierno de los datos está siendo una prioridad a nivel estratégico para las empresas, ¿no? Como veis, el 87% de los CEOs pues, consideran la digitalización una prioridad. Un 91% de las organizaciones ya participan en iniciativas digitales y el 40% de las compañías han aumentado sustancialmente la madurez de los datos, la toma de decisiones gracias a las iniciativas digitales que están lanzando, ¿no? En el ámbito más concreto de la parte de analítica, gobierno y adopción de los datos en el sector privado, creemos que la principal tendencia o el principal beneficio de este uso es mejorar la toma de decisiones y que esa toma de decisiones esté basada en datos de calidad, que sean confiables y que puedan servir a las empresas para tomar unas decisiones que ayuden pues, tanto a mejorar los resultados, a adaptar todos los productos y maximizar los beneficios, también a la optimización interna, la mejora de la eficiencia operativa de todos los procesos internos de las compañías, como comentaba también Marc, todo lo que es reducción de riesgos y sobre todo, y como último punto, aumentar la seguridad y privacidad de los datos de los clientes y de los proveedores, ¿no? Porque ahora uno de los pilares, como sabéis, de la Unión Europea en base a datos, pues es asegurar toda la clasificación en torno a la seguridad y privacidad de los datos con la erupción de la GDPR, por ejemplo, que es la Ley de Protección de Datos, pues para asegurar que cuando se usa un dato se tienen los consentimientos, las bases legitimadoras para poder utilizar esos datos, ¿no? Entonces, la analítica avanzada, digamos que una vez que los datos están preparados, que es una fase importante, tiene 4 grandes ejes, ¿no? Primero es el análisis, es decir, el esfuerzo que dedican las empresas a construir todo lo que es el planteamiento en torno al dato, transformar los datos, hacer los cálculos. Luego otra parte muy importante a la que normalmente se suele dedicar menos tiempo en las empresas es a la toma o a sacar conclusiones o hacer resúmenes o agregar datos para que esas conclusiones permitan tomar decisiones basadas en datos. Lo que se considera una organización data-driven es una organización que todas sus decisiones se basan en datos, ¿no? Y estas decisiones que pretenden pues, mejorar, como decía, los resultados, mejorar la eficiencia operativa y reducir los riesgos. Entonces, para avanzar en este sentido, los 6 grandes ejes que consideramos para una transformación transversal en una empresa, en el ámbito obviamente de la analítica, el gobierno y la calidad de los datos, son estas 6, ¿no? Empezando por la estrategia. Obviamente las estrategias de datos tienen que estar muy alineadas con la propia estrategia de la organización. No tiene ningún sentido que haya una estrategia de la organización orientada a mejorar los datos por ejemplo, de ventas y que luego todos los reportings de datos estén más orientados a reducir los costes, ¿no? Entonces, al final, la estrategia de negocio y la estrategia de datos tienen que estar completamente alineadas, ¿no? Otra parte muy importante es toda la parte de organización y talento dentro de las empresas, ¿no? Es decir, la asignación de roles y responsabilidades dentro de las empresas para todo ese tratamiento, análisis y explotación de los datos, ¿no? El establecer claramente el ownership de ese dato, quién es el responsable del dato, quién es el encargado de que ese dato tenga una calidad, de que esté disponible para el resto de la organización. Es un punto muy importante y sobre todo también la parte de talento, ¿no? Es clave dotar a las empresas de perfiles
que tengan capacidades para poder hacer esta analítica y que estén orientados al resultado, ¿no? Y que tengan una capacitación, una formación, una gestión del cambio que les permita, pues sobre todo, avanzar en temas como el autoconsumo de datos, ¿no? Luego es clave también la parte del modelo operativo. El modelo operativo o el modelo organizativo es cómo dentro de una propia empresa se organizan los equipos de analytics, ¿no? Pues puede haber un equipo central de analytics que dé servicio a las diferentes áreas de negocio, o también puede haber modelos híbridos en los que los propios negocios se doten de estas capacidades y tengan un órgano central que promueva o homogeneice los procesos, defina las políticas, etcétera, pero que al final sea cada negocio independiente a la hora de generar los insights analíticos, etcétera, ¿no? También es clave todo el tema cultural. Al final, las empresas, o lo que hemos visto nosotros en muchas empresas, es que están muy verticalizadas y los datos se gestionan, como decía antes Marc, por silos de información, ¿no? Cada negocio tiene sus datos y no se comparten esos datos entre las áreas de negocio, ¿no? Entonces, es muy importante fomentar la cultura de la compartición del dato, de que el dato es un activo de la empresa, no es un dato de ese departamento en concreto, y que al final, buscando sinergias entre datos de diferentes áreas, se pueden sacar conclusiones que ayuden mucho más a la compañía o a la empresa a mejorar sus resultados que actuando de forma muy verticalizada, ¿no? Luego, por último, o en penúltimo lugar, perdonad, los datos. Los datos tienen que considerarse un activo, ¿no? Tienen que estar orientados a tener una confiabilidad, tienen que estar clasificados para que, por ejemplo, un dato confidencial o un dato restringido no se utilice por una persona que no tiene que tener acceso a ese dato, o que, dado su rol en la organización, no puede tomar decisiones basadas en ese dato. Entonces, los datos al final tienen que estar ordenados, tienen que tener un ownership claro, tienen que tener unos mínimos de calidad del dato, ¿no? También tienen que estar clasificados en cuanto a su privacidad y seguridad. Y todo esto un poco lo trabajamos desde el ámbito de lo que consideramos el gobierno del dato. Y por último, clarísimamente, todas estas iniciativas tienen que estar sustentadas por una tecnología, ¿no? Promoviendo, por ejemplo, plataformas informacionales que se construyan de manera incremental y que permitan mejorar el autoservicio, ¿no? Que una persona de una empresa pueda acceder a un único punto de entrada, pueda hacer analítica de los datos más sencilla o más compleja en función de sus capacidades, pero que el dato esté disponible a tiempo, con calidad, que sea veraz y que esté controlado desde el ámbito de seguridad y privacidad. Aquí os vamos a mostrar un poco cuáles son las 4 grandes fases o los retos a los que se enfrenta una empresa y cómo va incrementando la madurez analítica, ¿no? Primero, normalmente las empresas empiezan con modelos informacionales, ¿no? La toma de decisiones está basada pues en reporting más tradicional, lo que siempre se ha llamado business intelligence. Cojo mi informe, agrego ciertos resultados y en base a eso tomo decisiones, ¿no? El siguiente estadio son ya la preparación o la ejecución de modelos analíticos que permitan hacer buscar sinergias entre los datos de una manera más avanzada, ¿no? Que puedas empezar a hacer analítica prescriptiva, que puedas desarrollar modelos predictivos que te permitan deducir en base a datos históricos comportamientos futuros en ciertos sentidos, en ventas, en costes, etcétera, ¿no? El siguiente estadio es tener una estructura analítica que te permita, por un lado, tener un equipo avanzado que te permita montar modelos analíticos predictivos avanzados, pero que además tengas una plataforma analítica que te permita propiciar lo que antes comentaba, ¿no? El autoconsumo, la toma de decisiones, el tener el dato disponible a tiempo, ¿no? Y luego, por último, el cuarto escenario pues es una organización basada en los datos, ¿no? Se utiliza la analítica avanzada a todas las escalas, hay disponibles y accesibles para todas las áreas de negocio, informes y modelos que puedan reutilizar y puedan extraer conclusiones de los mismos. Y este sería un poco el objetivo final, ¿no? En función del tamaño de la empresa y del sector, que ahora os comentaremos un poco cómo se encuentra cada una, pues
hemos visto compañías orientadas más a la parte más analítica, orientadas más a la parte más informacional, pero la clave en nuestra opinión es comenzar de una manera muy pragmática, ¿no? Empezar por casos de uso, como también estamos proponiendo en el proyecto de Andorra, empezar por casos de uso que permitan testar el modelo, que permitan crear de forma táctica unas estructuras y unas plataformas que luego vayan escalando en el futuro, ¿no? Porque intentar abordar el problema de manera global y transversal como un Big Bang, pues creemos que es un error, ¿no? Lo ideal es ir aumentando el perímetro de datos de esa plataforma a medida que van aumentando las capacidades de gobierno y de analítica en la organización, ¿no? Para llegar a un modelo aspiracional en el que la compañía sea data driven. Y por último, para finalizar, queríamos contaros un poquito un análisis a nivel de madurez por sector. Obviamente hay sectores que tienen una madurez tanto tecnológica como organizativa en el ámbito de datos mucho más optimizada, digamos. El sector bancario es el sector que empezó con todas las regulaciones de Basilea y BCBS 239, por ejemplo, a empezar a preocuparse por temas de datos, derivado pues también de la anterior crisis, buscar sinergias también entre los diferentes departamentos, operaciones, marketing, controlling, etcétera, auditoría interna. Entonces, digamos que ahora mismo se encuentra en un estado más avanzado. El sector asegurador, también por la componente regulatoria, pues también vemos que está más avanzado. Y luego en el resto de sectores, pues hay cada caso, ¿no? Por ejemplo, en los sectores industriales, farmacéuticos, etcétera, están muy avanzados en la parte más tecnológica en cuanto a los datos, pero no tanto en la madurez organizativa. Y, por ejemplo, el sector público o el sector retail pues han avanzado mucho más en la parte organizativa y ahora están empezando a dotarse de tecnología que ayude a esa transformación mediante plataformas analíticas, herramientas de gobierno, etcétera. David, no sé si... Sí, perdón, estava en mute. Muchas gracias, Rubén. Bàsicament, fins aquí el que us hem aportat és doncs, una visió generalista, una visió més centrada en l'àmbit públic, també aquesta que doncs, tot just en Rubén ens estava explicant amb la part privada. I bé, com no, també hem de posar el focus d'una manera molt més local, no? Aquí a Andorra, bàsicament també per entendre què s'està fent, quins són els reptes, quines són les oportunitats i veure tot això de manera molt més tangible. En aquest sentit, doncs, passo la paraula en primer lloc a en Joan Soler, el director del Departament d'Estadística, doncs, com una de les persones més rellevants amb el tractament de dades i d'informació, bàsicament també perquè ens faci o ens aporti una visió de què s'està fent actualment a nivell de govern. Joan, sisplau, quan vulguis. Moltes gràcies, David. Bon dia a tothom. Bé, com ens han presentat el Marc i el Rubén, hem vist que en els darrers temps la informació ha pres una rellevància important i s'està transformant en un bé que no esdevé ni privat ni públic, sinó que està anant cap a un bé que seria un bé que podríem denominar d'un bé comú, evidentment sempre respectant les regles de privacitat i de seguretat de l'anonimat. Aquí a Andorra, a veure, disculpeu un moment. Aquí a Andorra l'any 2013 es va aprovar una primera llei que regulava una mica la funció estadística i que tenia com a virtut de plasmar a Andorra els principis estadístics basats en els codis de bones pràctiques. És a dir, allò que determinaríem una bona estadística, que podrien ser aplicar mètodes sòlids, bons procediments, mantenir, evidentment, els secrets estadístics i així tot un seguit de principis per garantir la qualitat d'aquesta estadística. També alhora organitzava com els membres dels òrgans del sistema estadístic havien d'interactuar entre ells i compartir informació i mirar de desenvolupar les estadístiques necessàries per respondre a les necessitats dels usuaris. Aquesta primera iniciativa es va materialitzar amb un pla d'estadística l'any 2018 al 2021 que incorporava 147 activitats i el total del pla contenia 211 i que es desenvolupava mitjançant programes. Aquestes estadístiques versen sobre
demografia i estadístiques socials, que poden anar des de la població, el treball, l'educació, la salut, els ingressos i el consum, la protecció social, etc. Les estadístiques econòmiques, on hi tenim les estadístiques macroeconòmiques, les estadístiques relatives a les empreses i als sectors, les finances públiques, el comerç internacional, medi ambient i estadístiques de multiàmbit, com estadístiques de gènere, d'igualtat, entre d'altres. I les estadístiques instrumentals, que com bé exposaven els companys abans, han anat prenent importància per poder gestionar aquesta informació. A títol per destacar les operacions més rellevants d'aquest pla, per exemple, han estat el registre de territori d'empreses, que són estadístiques que ens han permès de dotar d'una dada mestra, una denominació única en una empresa per poder creuar aquestes unitats, aquests actors, entre tots els registres administratius i així optimitzar el procés de producció estadística. Un altre exemple d'estadístiques que crec que és rellevant en aquest últim pla és la balança de pagaments i les taules input-output per la informació addicional que aporten. Una primera, la balança de pagaments pels intercanvis que conté Andorra respecte a l'exterior i quina categoria d'intercanvis són i on generem beneficis i on importem serveis de fora, i les taules input-output per la interacció dels diferents sectors entre ells en la generació de valor. Abans el Marc ens exposava que hi havia un volum creixent d'informació els últims anys i així és. Aquí veiem 147 activitats. Evidentment estem visualitzant el que són estadístiques de síntesi, que poden anar des dels comptes de les empreses i a més amunt hi trobaríem el producte interior brut, que seria una única dada centralitzada que ens donaria una informació, un únic indicador, però que darrere sobretot un món. I tindríem els comptes de les empreses, com també hi podríem tindre les declaracions a la CAS. El compte de les empreses són 10.000, les declaracions a la CAS estaríem parlant de milions, 2 milions i escaig. A darrere d'aquests conceptes en tindríem encara més informació. Darrere dels comptes de les empreses hi tindríem els conceptes comptables i darrere dels conceptes comptables les factures i darrere dels conceptes de declaracions a la CAS els conceptes remuneratius i altres paràmetres. Doncs aquí veiem com es va construint i diluint aquest detall de la informació. Però en el pla el que representa és una sintetització, és la construcció d'aquests indicadors sintètics. Aquest pla tenia dos tipus d'objectius, uns objectius d'informació i uns objectius instrumentals. Aquests objectius d'informació eren aportar informació sobre els grans conceptes, les grans unitats que estructuren tot l'edifici estadístic, i aquests eren la població, les empreses, posteriorment veurem el territori, i això era per poder normalitzar, harmonitzar, homogeneïtzar tota la resta de registres o d'informació que poguessin disposar l'administració. I després, unes temàtiques específiques, que era un primer pas en la comptabilitat nacional, producte interior brut i la seva estructuració amb grans agregats, consum, exportacions, etc. Les estadístiques d'empresa, descripció de comptes de pèrdues i guanys, balanços, distribuïts per sectors, etc. I les condicions de vida, és a dir, com són les llars, com consumeixen, quins ingressos tenen, quins riscos de pobresa hi ha, quina és la càrrega d'habitatge, entre d'altres. Els objectius instrumentals que aquest pla es plantejava era potenciar la integració de la informació a través d'aquests registres estadístics que hi havia a nivell informacional, el de població, el d'empreses i aquí veiem el de territori, que ens permetrà de geolocalitzar tota aquella informació disponible en les altres fonts, mirar d'ampliar els mètodes utilitzats, sempre basats en directives europees i en metodologies consensuades. El producte interior brut en pot ser un exemple, l'índex de preus és un altre. Són metodologies i conceptes molt taxats a nivell internacional que es recolzen amb classificacions també molt taxades i això ens permet la comparabilitat externa d'aquesta informació amb la resta de països. També tindríem la plataforma intel·ligència o la plataforma de comunicació de dades. Ara s'hi ha estat treballant en diversos informes relatius a informació d'habitatge, de població, i esperem properament poder-la fer-la pública. I finalment, un dels pilars més importants, ja recollit en la llei inicial, era el secret estadístic i la preservació de l'anonimat i de la confidencialitat de les dades.
Aquest pla anava del 2018 al 2021 i doncs aquest any havíem de presentar, l'any passat havíem de presentar la renovació d'aquest pla pel període 2022-2025, per al qual es va fer una consulta als usuaris de les estadístiques, que després veurem els resultats. I aquest pla el fèiem en un context que, com bé exposaven al Marc, de més estadístiques, més usuaris, usuaris diferents, empreses, particulars, etc., amb més diversitat de necessitats de més freqüència, de més detall, d'informació més estable, més comparable amb l'exterior. El Rubén també ens exposava la necessitat de la qualitat i l'accessibilitat d'aquesta informació amb noves eines. Segurament després el Jordi ens en mostrarà alguns exemples molt gràfics, però teníem un problema amb el model anterior. El model de producció d'estadística clàssica, després versarem una mica la comparació entre aquesta nova estadística i l'estadística clàssica, presenta un hàndicap que és un model costós i lent. És a dir, produir una estadística requeria de molts recursos per poder-la dur a terme i també paral·lelament temps. S'havien de salvar aquests dos problemes. I això també comportava una càrrega excessiva en els usuaris. L'objectiu del pla seria donar més informació amb menys recursos i sol·licitant menys informació o informació innecessària als usuaris. Una mica el que seria la quadratura del cercle. Aquests són els resultats de l'enquesta que es va realitzar en els usuaris. Hi ha moltes caselles, però el que podríem destacar és que a nivell de rellevància, que és un dels principis estadístics aquells que us comentava recollits a la llei i en el Codi de Bones Pràctiques, a nivell de rellevància veiem que la gent veu necessària o necessita més la informació relativa a la població i al treball, per lo que fan les estadístiques socials. Una mica menys els ingressos i consum i protecció social. Però sobretot, l'estadística més sol·licitada o que veuen de major interès és l'estadística d'origen econòmic, ja sigui a nivell més macro com a nivell d'estadística sectorial. Aquesta seria una de les primeres conclusions que m'he extret. Una segona seria que aquests usuaris consideren, i així és, que la precisió, la publicació d'aquesta dada en quant a oportunitat, la seva coherència i l'accessibilitat de la dada en general, de les dades relatives als assentaments humans i habitats. I per això creiem que el desenvolupament del registre estadístic de territori ha de permetre resoldre aquesta mancança d'informació que tenim actualment. I finalment, una tercera conclusió, que els usuaris detectaven una dificultat en l'accessibilitat d'aquestes dades. Efectivament, tenim una pàgina web que és molt antiga, des de mitjans de l'any 2000, i també esperem properament, el mes següent segurament, publicar una nova pàgina web que posi remei a l'accés a aquesta informació, més informació i amb més detall. L'estratègia del nou pla recull una mica el que el Marc i el Rubén ens han anat explicant en les seves presentacions anteriors i hi ha poc de nou a aportar. La voluntat inicial, aquesta llei s'ha presentat al Consell i està en curs de debat i s'aprovarà properament, però l'objectiu essencial és respondre a les necessitats dels usuaris, que com bé hem vist abans és de més usuaris, de característiques diferents i amb noves necessitats. Per qualificar aquestes necessitats, nosaltres les tenim qualificades en dos entorns. El que nosaltres diríem més una estadística clàssica, estructural, podria estar representada, per exemple, per el producte interior brut, i una estadística d'alta freqüència, és a dir, que hi ha estadística que es presenta pràcticament online, que té una producció i una difusió molt ràpida. L'estadística estructural és una estadística que té la metodologia ja consensuada. Grups d'experts internacionals s'asseuen al voltant d'una taula, consensuen i produeixen un manual que és el que apliquen tots els instituts d'estadística i garanteix aquesta interacció i comparabilitat de les estadístiques a nivell internacional. En validen els conceptes, en delimiten els límits, les poblacions d'objecte d'estudi, el temps d'enregistrament, etc. El gran hàndicap d'aquesta estadística és que és lenta. Sí que es difonen dades avançades, però, per exemple, el producte interior brut d'un any no es publica fins al cap de 6 mesos d'aquest any tancat. Enfront a una estadística d'alta freqüència, és a dir, que hi ha estadística que de seguida que passa el fet la podem produir i la podem difondre. És una estadística molt més dinàmica i doncs mou una mica, activa aquesta estadística estructural i la fa més dinàmica, és molt més ràpida. Això ens permet
fixar aquí tot l'interès. L'interès està en la coordinació d'aquestes dues fonts d'estadística. És a dir, una estadística estructural que seria més basada en l'estratègia, en aquella informació més de llarg termini, que seria representativa de la remor de fons, versus una estadística que seria més representativa dels moviments tàctics. Per exemple, podria ser l'anticipació del percentatge d'ocupació al proper cap de setmana. En aquest entorn també hem de tindre en compte la introducció de noves fonts. Abans dèiem que més enllà de les fonts tradicionals, com les declaracions de la Caixa de la Seguretat Social o altres registres administratius, que és a la base de l'estratègia per al control de la informació administrativa, per optimitzar aquesta informació, disminuir els costos i donar-li més coherència, hi ha noves fonts. Per exemple, la telefonia mòbil n'és un exemple i l'utilitzem per calibrar les enquestes de turisme, per cobrir aquells cohorts de població com les altres nacionalitats que són més petits, per poder-los calibrar. Però té una dificultat aquestes noves fonts d'informació. Com bé exposava el Ruben, és la necessitat d'harmonitzar aquests conceptes, de definir molt clarament quina és la definició o la delimitació, quina és la taxonomia, l'abast i consensuar els tractaments per garantir aquesta qualitat de la informació. Aquí potser també pren tot el sentit la figura del cap de l'oficina de dades que pugui coordinar tots aquests mons. Finalment, tenim la difusió d'aquesta informació, d'integració de tots aquests procediments i aquestes metodologies, finalment per poder-los difondre. Hem evolucionat també en aquest sentit. En els anys 80-90, l'estadística clàssica era la producció d'un llibre amb moltíssimes taules, 200 pàgines, que eren molt difícils de digerir i es anava a buscar la interacció entre una fila i una columna i no anava més enllà. A l'any 2000 es va començar a difondre aquestes dades mitjançant dades serialitzades a través de pàgines web. Avui en dia estem parlant d'open data i poder accedir directament a les bases de dades respectant l'anonimització de la informació per poder-la treballar un mateix. Però el futur és compartir aquesta informació per esdevenir-la un bé comú, integrar les diferents fonts i consensuar aquestes metodologies. En aquest sentit, creiem que a l'administració hem fet un primer pas, és assentar les bases per definir aquestes dades mestres i el següent pas, en aquest proper pla que proposem, és integrar-lo amb tota la informació, evidentment per posar-ho a disposició dels usuaris. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Penso que és molt important també entendre tots aquests treballs que s'estan portant a terme a Andorra en clau de contribuir a posar el que és l'administrat al centre, també d'eficientar i de poder arribar a oferir més informació cap a fora i, en definitiva, de poder acabar construint aquest concepte de país data-driven amb el que tots ja estem pensant. Anem una mica malament de temps, si volem respectar els horaris, però no volíem indiscutiblement finalitzar aquest webinar sense també donar visibilitat particularment de tot el que és el treball o les oportunitats que pot arribar a generar les dades quan tenim un enfocament, una perspectiva més focalitzada a la recerca i la innovació. En aquest cas, cedeixo la paraula amb Jordi Asensi una mica perquè ens faci una ràpida visió a tots els projectes i iniciatives que s'han fet o s'estan fent al voltant de les dades, en aquest cas des de la Fundació. Jordi, quan vulguis, sisplau. Merci, David. Agafo el control perquè tinc una presentació que és una mica pesada i, de fet, David, et demanaré si la veieu, que entenc que si em fas signe amb el dit... Perfecte, perfecte. Excusar primer de tot el Marc Pons, que és el que havia de fer la presentació i la faré jo amb la meva millor intenció. I, de fet, el que us comentaré és el que estem fent aquí a la Fundació Andorra Recerca i Innovació, que alguns sabeu, i potser altres no, però és una entitat que és de nova creació, però que aglutina institucions que en el passat ja feien tractament de dades, recerca clàssica i recerca aplicada. L'Institut d'Estudis Andorrans, l'Observatori de la Sostenibilitat i després també la Fundació Actuatec. Llavors, a l'inici, per posar-vos una mica de context molt, molt ràpid del que us presentaré, tot això comença cap a l'any 2012-2013 amb tot allò que en deien les Smart Cities. Això ho ha comentat abans també el Marc a l'inici.
la possibilitat de tenir sensors, sensòrica, capacitat de captació de dades distribuïda per diferents ciutats, per diferents llocs de la ciutat, i a partir d'aquí agafar aquesta dada per poder-la treballar i fer una millor presa de decisions. Això aquí a Andorra també ho van començar a fer en aquell temps, però la ciència de dades, que ara en podem dir així, evoluciona molt ràpidament i, de fet, han passat per tots els estadis possibles, que és el de tenir, primer, no saber quines dades hi ha, segon, de saber quines dades hi ha, però després tenir moltes dificultats a l'hora d'endreçar-les i anar evolucionant a poc a tenir una qualitat de dada millor, a tenir diferents fonts de dades que s'integren cap a un sistema més o menys únic que permet modelar aquestes dades per poder tenir una visualització i unes respostes a una sèrie de preguntes. Tot aquest camí l'hem anat fent durant aquests anys i a vegades no és evident perquè això no es para. O sigui, el Joan ho comentava ara mateix, la funció de l'estadística fa 15 anys o 20 anys era això, fer un recull en un llibre, i ara ha canviat moltíssim i les dades que abans es tenien en compte ara s'han ampliat i es complementen les unes amb les altres i fins i tot algunes es discuteixen les unes amb les altres. Llavors, aquí la funció de la Fundació en aquest cas és la d'entendre tot aquest volum de dades, intentar fer-se preguntes per veure quins models poden aparèixer per fer una millor presa de decisió. Les preses de decisions no només han de ser públiques, també poden ser públiques, privades, de diferents dimensions, però la nostra funció principal és això, d'intentar entendre el món que ens envolta, obtenir aquesta informació i a partir d'aquí fer-ne models i explicar-los. Avui us n'explicaré dos. El primer té a veure amb turisme, i de fet és una col·laboració que es fa també amb el Departament d'Estadística i amb Andorra Turisme, que és l'organització que s'encarrega de la gestió turística del país. I de fet, aquí el que fem és agafar fonts de dades, en aquest cas d'Andorra Telecom, les targetes SIM. Vosaltres quan arribeu, el fet de tenir un telèfon fa que tingueu una targeta SIM a dintre i a partir d'aquí, com que us aneu moguent a dintre del país, l'operadora us va donant servei. Això també passa amb els estrangers, amb les persones que venen i entren en roaming. Sabem per on es mouen, perquè evidentment no hi ha una antena per tot el país, sinó que n'hi ha moltíssimes, i per tant, aquesta gent, conforme es va movent per dintre del país, podem veure per on estan. Aquestes dades les podem modelar dintre d'un mapa. A partir d'aquí podem agafar altres dades, com per exemple les de les càmeres de visió per computació, i creuar aquestes dades per veure si allò que apareix amb les dades de telefonia mòbil té correlació amb allò que es veu amb les càmeres, per exemple. I en aquest cas és un exemple molt concret de la zona de carrer de la Unió, carrer de la Unió. És la part alta d'Escaldes, en aquest cas, i això és una prova de concepte. Us volia comentar, perquè quan parlem de visió per computació i de traçabilitat, etc., hi ha tot el tema de protecció de dades. Tot això està agregat, anonimitzat i tractat per tal de complir la llei de protecció de dades que hi ha aquí a Andorra i, a més, amb la nova renovació, que és la llei qualificada de protecció de dades, que s'assembla moltíssim al GDPR europeu, doncs encara més. L'objectiu d'això d'aquí és que puguem utilitzar dades, però que aquestes dades estiguin suficientment anonimitzades i agregades per no entrar en un problema de política de privacitat. Al final de tot faré un petit esment a la part d'ètica de dades, perquè també és una cosa que també treballem internament. Què més? El que fem és, evidentment, fer aquest anàlisi espaial de la dada, d'entendre per on passen les coses i, de fet, a partir d'aquí també intentar modelar què és el que està passant. El fet de tenir les dades està molt bé, el fet de poder-les agregar i tenir un model per explicar-les està molt bé, però poder-les visualitzar ens serveix per, evidentment, poder-les veure i entendre què és el que està passant. I en el nostre cas, que tenim una casuística molt especial per ser un país que rep moltíssims turistes, a vegades ens fem unes intuïcions que les dades ben explicades i ben visualitzades validen i a vegades descarten o no corroboren. Llavors, aquesta visualització també ens serveix per fer això, per entendre què és el que està passant. En aquest cas, el que estem veient és els volums de dades, la gent per on es mou i en funció de la seva nacionalitat, que és en aquest cas per on es mouen més o menys. Això és un exercici que a través d'Andorra Turisme ens van demanar de dir jo voldria saber
si els espanyols, quan arriben a Andorra, per on es mouen i en quines hores. I els francesos i els alemanys. I després agregar-ho tot per veure quins són els diferents moviments. Vam fent aquestes visualitzacions que semblen una mica esotèriques, però que ajuden molt per entendre que, per exemple, en aquest cas, els de color blau, que són els francesos, aquella intuïció que tenim que ens diu que a l'hivern van molt al pas de la casa es compleix bastant. O fins i tot a vegades la matitza. Aquí, per exemple, el que estem veient és moviments, això és en període turístic, en període de temporada alta de neu, que és el que està passant en funció de l'hora. I el que veiem és aquests moviments de persones. Podreu veure també que aquests moviments són rectilinis. I és que en aquest cas el modelat que fem no és tant d'entendre si passen per la carretera o no, sinó quin és el seu origen i el seu destí en funció de l'hora. Això també és important perquè a l'hora de treballar les dades, a part de fer-nos les bones preguntes per intentar trobar les respostes, també hem de descartar aquelles coses que no són vàlides i que ens distorsionen. En el cas concret, per exemple, de les dades de telefonia mòbil, les antenes estan ubicades, evidentment, en les zones de població, però el que passa és que quan tu saltes d'una antena a una altra, aquest salt no és un salt que segueix la carretera, sinó que és un salt que segueix unes variables que fa que tu saltes d'una antena a l'altra de forma rectilínia. Tot això, si ho poséssim en un model que seguís el model de carretera, ens donaria coses estranyes, com que la gent ha travessat per anar, d'Escaldes en camp, ha travessat el llac de Colasters, cosa que no és certa. Tot aquest treball també s'ha de fer, no només és tenir la dada i posar-la ben bonica, sinó també interpretar-la i entenir-la en el seu context. Això és una altra forma de visualització, en aquest cas, que és la d'intentar veure d'una altra manera com s'estan movent els diferents usuaris, en aquest cas són els turistes, i posar-ho en un mapa més o menys en 3 dimensions també ajuda a conceptualitzar de forma millor el model que vols fer. I després també poder-ho veure amb altres variables. En aquest cas estem veient una variable basada en un span de temps, en un marge de temps, de tal hora a tal hora, i veure què és el que passa. Perquè, aquí ho ha comentat el Joan i ho han comentat també el Marc i el Rubén, les dades tenen diferents valideses. Tenen una validesa temporal, tenen una validesa espaial, tenen una validesa contextual. Tot això, aquestes diferents dimensions, les hem de poder veure i poder-les treballar en funció de les preguntes que ens estem fent i de les respostes que vulguem obtenir. En aquest cas, podem veure la diferent distribució de diferents tipus d'usuaris en funció de les diferents tipologies d'hora. I això ens servirà per respondre a preguntes o per matitzar assumpcions que estàvem fent. Què més? Clar, això és el treball científic que fem a darrere, però en el cas d'un treball més aplicat, el que fem és canviar la visualització i poder-la explicar, per exemple, en aquest cas és el visor que tenen a Andorra Turisme, d'una forma que ells puguin entendre i els sigui més útil. En aquest cas, és una estadística de nombre de visitants amb una certa cronologia temporal i a partir d'aquí el que podem fer és, les preguntes que es fan ells és quants visitants tinc d'Espanya? Aquí ho selecciona i llavors et diu aquí una sèrie d'informacions de quants visitants han vingut en aquest espai temporal. Aquí també hi ha una cosa que ha comentat el Joan molt bé, que és la taxonomia d'aquestes dades. Què és un visitant? Què és un excursionista? Què és un passavolant? Totes aquestes coses. Una persona que puja i baixa cada dia de la Seu i puja a Andorra, se l'ha de comptar com un visitant o no? Totes aquestes preguntes, aquesta caracterització de la dada, també s'ha de poder plasmar i s'ha de poder explicar amb aquestes eines de visualització. A partir d'aquí, d'altres dades que podem afegir, com per exemple els consums. Fa un temps vam agafar unes dades que provenien de Visa i les vam carregar aquí dintre del model per veure què és el que sortia i després també vam agafar altres dades de l'AVA en aquest cas, degudament agregades, etc., per intentar també caracteritzar aquesta visualització del turista. Anem a un altre model, que és el model de mobilitat. En aquest cas és explicar quins són els models de mobilitat que hi ha dintre d'Andorra, perquè n'hi ha diversos, a través de l'ús de dades, en aquest cas de telecom. Llavors, el que fem és agafar les mateixes dades que utilitzem per al model de turisme i els donem una volta una mica diferent
i mirem quins són els moviments a dintre del país. D'acord? Aquestes dades, al mateix temps, intentem correlar-les amb dades existents de les espires que hi ha a la carretera i també de les càmeres que compten matrícules. Llavors, aquí, per exemple, tenim les càmeres de l'Agència de Mobilitat. En aquest cas, és un projecte que treballem conjuntament amb l'Agència de Mobilitat i el que fem és que allò que ens està dient la dada de telefonia mòbil quadre més o menys amb les dades que ja tenim de les càmeres. I a partir d'aquí podem intentar definir aquests models i aquests models ens han d'intentar respondre a preguntes que ens estem fent. Algunes són validar ja assumpcions. A la Massana a primera hora del matí hi ha molta cua. Perfecte. Però d'altres a vegades ens serveixen per veure punts que no teníem entesos d'aquella manera. Llavors, coses que fem, zonifiquem el país. Agafem i diguem, en comptes d'agafar i fer el país de forma homogènia a tot arreu, el que fem és intentar generar diferents zones per aquí i per allà per veure, per exemple, els recorreguts que hi ha entre la zona centre i les pistes d'esquí o, per exemple, els recorreguts que hi ha a dintre de la zona centre que aglomera molt de trànsit. En funció de la zonificació, obtenim una sèrie de respostes i podem ajustar el model. En aquest cas, aquest model que estem fent aquí és un model basat en el que en diguem això, generadors i atractors de viatges, perquè el que ens hem fet és una assumpció prèvia que és quin és l'origen i quin és el destí de les persones. Això, quan ho treballes durant molt de temps, vas veient una sèrie d'inferències que passen i això ens serveix per poder fer aquest model. Si no haguéssim fet aquest estudi previ, el model no l'haguéssim pogut crear si voleu, tan afinat, perquè el que haguéssim agafat és tenir dades i no ens parlarien aquestes dades. Llavors, a partir d'aquí, podem veure, podem intentar visualitzar d'una forma més o menys vàlida i fàcil de quina manera els usuaris d'Andorra o les persones que es mouen per dintre d'Andorra ho fan. Llavors, tenim aquesta matriu, per exemple, que el que ens diu és mira, la gent que va d'Andorra a la Vella fins a Encamp segueixen aquesta característica temporal i aquesta quantitat. I a partir d'aquí podem intentar veure si canviant les freqüències semafòriques això millora o empitjori. Aquesta és l'altra, que és que quan tu tens un bon modelat de les dades i tens les dades, tu pots fer canvis i veure com això afecta el teu model i com funciona. I entrem en aquest bucle en què la dada ja no només explica, sinó ajuda a prendre una decisió i fins i tot a modificar-la de forma molt, molt àgil. A partir d'aquí, el que fem és el que us comentava. Mirem la xarxa viària, veiem els viatges, veiem de quina manera aquests viatges s'estan repartint, a peu, en transport públic, amb cotxe privat, etc. I a partir d'aquí podem fer coses en col·laboració amb les agències de transport públic, amb els comuns, amb el govern, fins i tot a l'hora de fer alguna actuació concreta a la via, a les vies, poder-ho canviar. Tot això, evidentment, les eines de suport que tenim són les dades, però també els mapes que ens serveixen per plasmar-ho, el que parlàvem abans de la visualització. Si això d'aquí ho tinguéssim en un Excel, doncs seria infumable. Si ara agafem aquestes dades i les posem en un mapa on tenim aquesta comprensió més espacial del que està passant i a partir d'aquí li afegim unes dades més visuals que ens permeten comprendre no només al científic de dades que fa les coses a darrere, sinó també a la persona que s'encarrega de la gestió del trànsit, doncs aquesta informació es converteix de ser pura informació a ser informació útil. A partir d'aquí, altres coses derivades, temes de contaminació. Podem veure quina és l'afectació que hi ha pel fet de tenir aquestes dades de mobilitat quan fem una política d'electrificació del parc viari i fins i tot veure quins són els graus de contaminació que hi ha en funció de les hores o fins i tot podem parlar d'aspectes de contaminació acústica. Tot això per dir-vos que ens podríem quedar amb el model només de veure per on passen els cotxes o per on passen les persones, però aquesta informació la podem anar complementant amb altres coses i a partir d'aquí poder anar responent a d'altres preguntes i d'altres reptes. Jo us he explicat ara mateix dos models que són potser, o dues aplicacions que són les que més es coneixen, però aquí a Andorra Recerca i Innovació en fem d'altres, d'altres que tenen a veure amb temes de sostenibilitat, com per exemple el càlcul de la capacitat de CO2 o de capacitat d'embornal dels boscos, amb sensors de CO2 que hi ha als diferents boscos.
també el gruix del mantell nival, que això et permet saber quines són els gruixos de neu, però també fer inferències a nivells de canvi climàtic i moltes altres coses. I acabo per la part d'ètica de dades. Al principi de tot, el Marc comentava la qüestió aquesta de la part d'ètica. Això és un tema que nosaltres també hi estem treballant, que és la de no només el compliment de la llei qualificada de protecció de dades, que és el que ens apliqui a dintre del país, sinó també comprendre quines són les altres dimensions de l'ús de les dades que ens afecten. I d'aquí també fer-nos preguntes. I crec que fins aquí, David. Sí, molt bé. Em sap greu perquè la veritat és que anem una mica passat de temps. La veritat és que és molt, molt interessant tot el que esteu explicant. Abans de passar el torn de preguntes, per aquells que per algun motiu no pugueu acabar de continuar, us deixarem en el xat una petita enquesta de satisfacció. És absolutament anònima, no hi ha cap mena de recull d'informació personal, que sí que ens agradaria que poguéssiu complementar en clau també de millorar tots aquests webinars que estem portant a terme. D'acord? Dit això, en la mesura que, per aquells que pugueu continuar, mirem si teniu alguna qüestió o alguna pregunta en concret i amb això donaríem per finalitzat aquest webinar. Bé, veig que hi ha una pregunta del senyor Samuel Pimenta. Bàsicament, li agrada molt l'explicació que s'ha fet, particularment del Marc Espín, i d'alguna manera el que demana bàsicament és sobre quines iniciatives s'estan prenent per aprofitar tots els recursos humans, empreses que s'estan instal·lant al país des del meu punt de vista no s'estan utilitzant. Bàsicament, aquí també anem a dir que s'està fent un treball conjunt per veure realment quin pot acabar sent aquest oferint que tinguem o que hi hagi capacitat d'oferir a les empreses sempre amb aquesta mirada o visió del que seria el concepte de país laboratori, amb el que justament aquí en Jordi crec que ens ha donat mostres amb exemples claríssims del que es pot arribar a fer i també d'aquestes possibles col·laboracions amb entitats perquè realment tinguin la capacitat d'utilitzar Andorra, el seu context, el seu entorn, d'acord amb aquests atributs de seguretat i amb aquests atributs que permetin d'entendre molt millor o de poder arribar a provar a petita escala, en concepte de producte mínim viable, coses concretes que les empreses puguin acabar desenvolupant al país. Què més? A veure si tenim alguna qüestió més. No sé si teniu alguna pregunta més per part dels assistents. David, n'hi ha una al xat del Jaume Batlle que comentava si ens han plantejat la utilització de la intel·ligència artificial. Jo aquí puc contestar per una petita part i la resta, evidentment. Sí, de fet, ho fem. De una forma molt tímida perquè també hem de comprendre com funciona tot això. Però amb el tema de mobilitat sí que utilitzem alguna eina que permet fer un modelat de trànsit en funció de les dades que tenim. Amb el tema de la utilització de càlcul del mantell nival també estem fent alguna cosa similar, d'agafar aquestes dades i intentar fer un forecast de coses que passen a nivell de canvi climàtic. I després estem amb un projecte que és un projecte més de recerca que utilitza, de fet, drons per intentar veure l'estat dels boscos en funció d'això, del color de les fulles, etc. I això també utilitza eines d'intel·ligència artificial. Aquesta està en una cosa molt, molt incipient i estem veient a veure com ho acabem de treballar. Però sí, la intel·ligència artificial al final és de les tecnologies o de les eines que permeten millorar la presa de decisions
i nosaltres almenys del nostre costat hi estem treballant, no tant com a desenvolupadors d'intel·ligència artificial, perquè això no tenim la capacitat, sinó com aquelles eines d'intel·ligència artificial permeten millorar els models i la presa de decisions. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Em sap greu, però la veritat és que anem bastant passats de temps. Ho deixaríem aquí, no sense abans agrair la presència a tots els assistents, també als panelistes, per la vostra participació. Esperem que la sessió hagi estat de la vostra satisfacció, que realment hagi complert amb les vostres expectatives. I bé, comencem ja des d'avui a treballar el proper webinar en clau d'anar donant visibilitat a totes aquestes activitats que estem treballant a Andorra dins del que és el programa de transformació digital. Moltíssimes gràcies a tothom i ens veiem ben aviat. Moltes gràcies. Gràcies.